En l'article aquest ja tens una pinzellada del que podrà ser el llibre, no? Aquesta parella d'avis que hi veia passar cada dia per davant de casa seva, doncs, li va inspirar per fer aquest llibre, que es van retrobant amb altres personatges, amb... de la vida es van no te sembla una història com des de l'altre costat, no? És a dir, de cop i volta va arribar una amiga de la família a casa, amb el tros aquest, no?, del diari de Sant Cugat, i va dir, crec que són els teus pares, li va dir a ma mare. I clar, ens vam quedar així com molt atrapats i vam pensar, per què? I com ho sap ella? I llavors, clar, ens vam llegir i vam veure que, o sigui, dues persones de l'edat que deia, que feien la mateixa volta cada dia, passaven pel mateix lloc, no era com que havien de ser ells sí o sí. De fuix, aquí apareix aspectes de la seva vida íntima que no són molt coneguts, però que en el seu moment a Sarrià va passar alguna cosa que va ser tenir molt de rebombori i a Sarrià anàvem bastant plens de la seva vida íntima, va casar amb una dona molt més jove que ell i tal.